Màquina de netejar i segellar brides de tubs de paper adequada per a tot tipus de tubs de paper, llaunes metàl·liques. Sistema operatiu avançat d'interfície home-màquina, paràmetres de funcionament ajustables, fàcil d'utilitzar. El servocontrol de tota la màquina fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. Estructura senzilla, fàcil d'operar i de mantenir.